La denominació d'origen Terra Alta es troba immersa en la BRM del 2022. La comarca es troba davant una campanya excel·lent pel que fa a qualitat, amb una maduració del raïm molt equilibrada, tot i la disminució de la collita, un fet que repercuteix al pagès. Tot i que farem una màxima, que hem dit, de màxima qualitat del raïm, sí que preveiem una disminució de collita i això, pues, al pagès es repercutirà en una part menys d'ingressos, ja que nosaltres, bueno, ja fa uns dies, no, vam demanar que no es pagués cap raïm per davall de 50 cèntims i en aquest moment, pues, bueno, tenim pocs preus, no? El problema és que tenim pocs preus publicats pels cellers. Ens agradaria que tots els cellers publiquessin els preus per saber ben lluny estem, però els pocs preus que tenim publicats, doncs hi ha algunes varietats de raïm que estan per davall d'aquest preu i això, doncs, donarà poca rendibilitat al pagès. Les abundants pluges al llarg dels mesos d'abril i maig i les caigudes durant les setmanes prèvies a la BRM han servit també perquè les plantes tinguessin prou reserves hídriques per suportar els forts cops de calor. El que hem tingut, sí que han sigut episodis molt curts en molta intensitat de pluja, però l'han anat repartint durant l'any, inclús mos va fer una tronada poc abans de collir, que ha anat bé per acabar de formar bé el raïm, perquè veníem d'unes fortes onades de calor també durant tot l'estiu, on el gra del raïm s'havia quedat una mica més petit degut a la calor, i aquestes últimes pluges que ens va fer abans de començar, pues, han ajudat a que acabo de madurar i fer el raïm més bé. En tot, Unió de Pagesos segueix a l'espera dels ajuts directes per als viticultors afectats per la pedregada del 6 de juliol per compensar, en part, el valor dels danys no coberts per l'assegurança.